Estimada tieta, ha vingut el jutge i ha decretat la pena de mort i m'ha dit que així ho havia decretat el Generalíssimo i que aquest matí a les 5 m'afusellaran. Tu ja saps que maten un innocent. Tu no pateixis per mi, perquè és l'única pena la de deixar-te a tu, però conforma't, que Déu ho vol així. Jo, des del cel, pregaré que a tu no et falti res. Tu ja saps que no morim, només deixem la terra. Tia, jo no sé com dir-te el que et voldria dir, de paraules de consol, perquè no desesperis. L'únic que et consolarà serà pensar en la nostra consciència tan neta. Tu, tia estimada, et desitjo molts anys de vida i salut. Ja notificaràs als meus mai oblidats germans i nebots i a les amistats que m'han afusellat, que jo pregaré per tots perquè aquí a la terra no us falti res. Teniu molt valor per resistir aquest cop que tots hem de fer-ho. Jo només vull demanar per als altres companys justícia, ja que jo no n'he pogut gaudir d'ella. Li envio molts petons i abraçades. La seva filla, que mai no l'oblidarà, Carme Claramunt.